Bon dia, som els nens i les nenes de l'escola Bogatell. Avui us presentarem el nostre projecte de la contaminació de l'aigua. L'Helena i la Neus ens han portat una notícia molt interessant per la preparació pels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Un windsurfista es va posar malalt degut al mal estat de l'aigua. A l'aigua hi havien trobat bacteris i detritus que provenen de les clavegueres i tot tipus d'escombraries. Aquesta brutícia ens ha sorprès molt i hem decidit crear el nostre propi Rio de Janeiro. Amb unes cubetes amb aigua salada hem posat coses que llancem a l'aigua cada dia. Creiem que el paper de vàter es desfarà, l'oli es barrejarà i desapareixerà, la crema solar desapareixerà, el iogurt desapareixerà i caducarà. El plàstic quedarà igual, el sabó desapareixerà, les tovalloletes humides que podem llençar al vàter es desfaran i les normals quedaran intactes. Durant 20 dies hem recollit dades de tots els canvis que anaven fent els productes dins l'aigua salada. I hem observat si canviaven l'olor, el tacte o si deixaven alguna substància a l'aigua. El paper de vàter es fa 5 dies sense remenar-lo. L'oli no desapareix, queda totalment separat de l'aigua i sura. La crema solar queda surant a l'aigua com l'oli. El iogurt va desapareixent, li han sortit fongs i fa molta pudor. El plàstic ha quedat igual. El sabó ha quedat a l'aigua perquè quan remenem segueixen sortint bombolles. Les tovalloletes de vàter costen molt de desfer, tot i que diuen que les podem llençar i a més deixen restes. Les tovalloletes normals segueixen iguals i deixen restes. Hem descobert que el paper i les restes orgàniques acaben desapareixent amb el temps. Però el planeta són molts, així que què passaria si tots en llencem a l'aigua? Hem omplert un got amb aigua i hem anat pesant i afegint sal. Hem fet el mateix amb el sucre. Al principi, la sal i el sucre es desfan, però arriba un moment en què l'aigua es satura, és a dir, que no pot dissoldre més sucre o sal. Així que, encara que hi ha productes que es fan a l'aigua, som molta gent i podem acabar fent malbé l'aigua del planeta. Hem fet una enquesta per saber què fem a casa nostra. 8 famílies llencen les tovalloletes normals al vàter i 13 les que posa l'envoltori que es poden llençar. Només 7 famílies llencen l'oli a l'aigüera, ja que tenim un projecte a l'escola per reciclar-lo. Veient que hi ha famílies que llencen l'oli a l'aigua, hem comprovat que tot i posar un filtre no els podem separar i l'aigua queda bruta. I què passa amb les tovalloletes que llencem al vàter? Hem comprovat que tot i posar un filtre s'embossa i no pot fer bé la seva funció de netejar l'aigua. L'Helena i la Neus ens han portat una notícia impactant. Resulta que les tovalloletes provoquen grans embussos i a vegades van a parar a les platges on s'enganxen a les xarxes dels pescadors i al fons del mar on viuen moltes espècies marines. Després de tot això, ens vam preguntar si nosaltres fem millor la feina que els habitants del riu. I vam anar a fotografiar totes les deixares que hi ha a la platja del Bogatell. I resulta que, tot i tenint escombraries i serveis de neteja, hem trobat un munt de residus en només 10 minuts, especialment cigarrets. Amb tots aquests residus hem descobert que hi ha artistes que les transformen en obres d'art, com la Yang Xin. Així que hem decidit crear els nostres propis monstres marins amb residus que, per desgràcia, trobem al mar. Som molts habitants del planeta, així que us animem a cuidar-lo. Per això creiem que millorarem la qualitat de l'aigua si
No llancem cap tovalloleta al vàter i demanem que els fabricants ens ho diguin. No llancem menjar ni oli a l'aigua i fer servir els contenidors perquè el vent no se'ls importi les deixalles a l'aigua. Moltes gràcies per la vostra atenció i desitgem que us hagi agradat i que hagi après moltes coses.